les companyes ha presentat una paloma mortal amb carta. I tot seguit també Maike Fernbach, l'alemanya a les barres. Sí, ha treballat els dos canvis de banda seguits, de dalt a baix a les baix, dos canvis prou originals, el primer és un canvi bastant poc vist, l'execució no era molt bona, però... Aquí un Stadler passa a la banda de dalt, la banda de dalt, ja fa mig giro amb la solta, el cascut. Aquí se'n va molt de cadera, tota l'estona estava a les verticals marxant. Mironescu, quan acabi Maike Fernbach, per començar doncs la seva actuació a la barra. Aquí ja prepara la segona part per anar a afrontar la sortida. Una sortida justa.